Divendres la Sala Sarau va ser l'escenari de l'actuació del grup de Callaos i presentaven El Café de les Niñas. L'escenari, la representació d'una taverna. Dues taules, sis homes joves juguen a cartes, beuen cervesa i vi, fumen i xerren entre ells. A la barra, una noia parla amb el cambrer mentre sentim una música aparentment sorgida d'un antic aparell de ràdio. A tot això, el públic va entrant a la sala. L'espai destinat als espectadors, disposat al voltant també d'unes taules com és habitual en aquesta sala, sembla fusionar-se amb la ficció. Al cap d'una estona, amb la sala absolutament plena, la música radiofònica dona pas a la remor del públic. Dos dels joves despengen dues guitarres de la paret del fons de la taverna, s'asseuen altre cop al voltant de la taula i comencen a proposar notes i frasejos, intentant atreure l'atenció de l'espectador i de la resta de personatges del bar. Així arrenca El Café de les Niñas, un espectacle musical que serveix als seus creadors per mostrar la seva música, d'un estil que ells han batejat com Nu Flamenco, una visió actual fresca i desacomplexada del flamenc dels 70. El Café de les Niñas va aconseguir arrencar molts aplaudiments entre el nombrós públic i va certificar que de Callaos són uns músics amb molta projecció entre una audiència molt heterogènia.